Aquesta llei encaixa perfectament amb el que fa la Fundació. És una llei que agafa els principis de la Convenció dels Infants i a partir d'aquí el que fa és generalitzar l'interès superior del menor o de l'interès superior de l'infant. Amb quina idea? Amb la idea de que l'infant té drets i nosaltres hem de protegir aquests drets. Això vol dir que, entre altres coses, amb ell el fiquem al centre, ell és important. I en el nostre cas ens situa especialment en dues coses. Una, hi ha la figura del coordinador de benestar, ens diu que a cadascuna de les escoles té que haver un coordinador de benestar i amb moviments juvenils i clubs esportius hi té que haver també un delegat de protecció. Aquí nosaltres podem acompanyar amb la creació d'aquesta figura. Quina és la finalitat d'aquesta figura? Aquesta figura el que ha de fer d'alguna manera és formar a tota la seva comunitat educativa, entenem comunitat educativa educadors, monitors, entrenadors, famílies, de manera que tot l'entorn de l'infant i del jove sigui un entorn segur. I d'altra banda, el que preveu també és que aquesta formació no sigui tan sols amb els educadors o els monitors, sigui també amb l'infant i amb el jove. Si és l'infant i el jove, encaixa perfectament amb aquestes tutories que hem elaborat conjuntament amb Edelvives, de manera que el nen sigui capaç de detectar qualsevol tipus de violència,